Hola, sóc l'Òscar, sóc de Barcelona i visc a prop de la Sagrada Família. Òscar, Barcelona i Sagrada Família són noms propis i s'escriuen en majúscula, però no són les úniques paraules que s'escriuen així. En aquest capítol parlarem de les majúscules. Quan les hem d'utilitzar? S'escriuen en majúscula perquè són noms propis. El meu nom, Òscar, el de la meva gossa, Pinya, el de la ciutat on visc, Barcelona, i el dels monuments com la Casa Batlló. Gossa també és un nom, però és un nom comú, perquè no és el de cap gossa en concret. El nom de la Pinya és propi, perquè és el de la meva gossa. En canvi, si ens referíssim a una pinya qualsevol, aniria al sac dels noms comuns i no l'escriuríem en majúscula. Ara que ja sabem que els noms propis s'escriuen en majúscula, us vull explicar en quins casos més cal utilitzar les majúscules. Quan comencem una nova frase, la primera lletra sempre anirà en majúscula. Per tant, després d'un punt i seguit i d'un punt i a part, sempre posarem majúscula. També utilitzarem majoritàriament la majúscula després d'un signe d'admiració, interrogació i punts suspensius. Les sigles com ESO o USB també s'escriuen en majúscules. De fet, a dins d'aquest USB hi trobarem els casos que podem dir que són una mica més complicats, però tampoc gaire. En general, les abreviatures s'escriuen com s'escriuria el mot corresponent. Per exemple, NUM de número. Si va a principi de paraula, s'escriu en majúscula, però si no, no. Són una excepció de la regla els tractaments de respecte o designacions genèriques, com ara MN de mossèn, STA de santa, SR o SRA de senyor o senyora, MH de molt honorable o DR o DRA de doctor i doctora. La paraula alcalde, què creieu? Que s'escriu en majúscula o en minúscula? Doncs en minúscula, perquè com a norma general els càrrecs, llocs i oficis s'escriuen en minúscula. Sí que s'escriu en majúscula alcaldia i també els pactes, tractats, acords i les declaracions. Visca el pacte de no agressió als cargols que surten després que plogui! Les regidories, com la de Medi Ambient o la de Serveis Socials, també s'escriuen amb la primera en majúscula. I encara no heu vist el millor. En aquest USB també hi tinc un document amb un resum de les paraules que han d'anar en majúscula i les que no. El voleu veure? Sí que s'utilitza la majúscula amb noms propis, inici de frase, majoritàriament després de punt, punt i a part, punts suspensius, signe d'admiració i signe d'interrogació. A les sigles, els tractaments de respecte i els pactes, tractats i departaments. En canvi, no s'utilitza la majúscula amb noms comuns, després de dos punts, càrrecs i professions, tractaments generals, gentilicis i noms de llengües, denominacions genèriques i mesos de l'any. Pareu molta atenció, perquè és un error molt comú escriure maig, febrer o desembre en majúscula, però no, s'escriuen en minúscula. Ara sí, després d'aquest resum, agafeu paper i boli que farem l'exercici d'avui. Us dictaré un parell de frases farcides de majúscules. El molt honorable senyor Òscar Dalmau ens ha cedit un document confidencial que ha tret del seu USB on ens explica
Quan hem de fer servir les majúscules? I aquest és el resultat del dictat. Escriurem en majúscula la primera lletra de les següents paraules. El molt honorable senyor Òscar Dalmau. I USB s'escriu amb totes les lletres en majúscula.